acadèmica sobre aquesta qüestió és incapaç de copsar l'essència del conflicte. Aquest assumpte va més enllà de manuals i percentatges, de recomanacions de saló i conclusions ortopèdiques. Nosaltres, i em consta que també molts dels nostres col·legues d'altres universitats, tractem d'abordar aquests problemes des de l'experiència. L'experiència de la professora o el professor, que són també professionals de prestigi, l'experiència de l'estudiant en pràctiques que exposa a classe el problema que va viure el dia anterior a la redacció o al gabinet on s'està acabant de formar. Per aquesta raó ens satisfà especialment que Blanquerna hagi estat escollida per acollir aquesta sessió. En volem seguir aprenent amb vosaltres, participants i organitzadors, perquè sabem que en teniu experiència. Moltes gràcies. Moltes gràcies, degà. A continuació intervindrà el secretari general del Consell de la Informació de Catalunya, Josep Rovirosa. Hola, bona tarda. Moltes gràcies, degà, per acollir-nos a casa vostra. I moltes gràcies també per voler compartir amb el CIC i amb el Col·legi de Periodistes aquesta defensa de la professió entenent el periodisme com una activitat democràtica, com una activitat de servei a la societat, perquè en el fons això és el que volem que sigui el periodisme. Es pot definir de moltes maneres el periodisme, però de fet el que és un servei a la societat que deriva no de qüestions voluntarioses ni de voluntarisme de cap mena, sinó que de fet aquesta essència del periodisme entès com a un servei democràtic ve del primer punt de la Declaració dels Drets Humans que diu que no és el primer, és el 19, perdoneu. Tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Fixeu-vos que ja els drets humans ja distingeix entre opinió i informació, que és allò que tots sabem des del primer dia que entrem a la Facultat de Periodisme. I l'enunciat d'aquest primer punt de la Declaració dels Drets Humans diu que també tot ésser humà té dret de cercar, rebre i difondre les informacions i les idees, tornem a repetir aquesta distinció, per qualsevol mitjà i sense límit de fronteres. Per tant, l'ofici que estem fent o que d'aquí pocs anys fareu i que esteu aprenent, us el podeu imaginar de moltes maneres, suposo que esteu superil·lusionats amb aquest ofici que fareu, però en el fons enteneu-lo, us ho demanem des del CIC, que l'entengueu com aquest servei democràtic derivat de la Declaració dels Drets Humans. Per tant, gràcies, degà, per compartir amb nosaltres aquesta manera d'entendre la professió. I aquest, com ja us ha dit el degà, i com ja sabeu, aquest cicle d'actes, d'aquestes commemoracions, estan organitzades pel Col·legi de Periodistes, pel Consell de la Informació de Catalunya i amb el suport de les universitats amb estudis de comunicació del nostre país, de Catalunya, que fem una espècie de pool, tots amb la mateixa voluntat de convertir el periodisme en un servei públic. Avui parlarem d'un tema important, no sé si coneixeu els temes que hem anat tractant a les sessions anteriors. Vam començar al Col·legi de Periodistes, vam parlar del discurs de l'odi, com combatre el discurs de l'odi, hem parlat també de la independència professional com a necessitat bàsica per mantenir el compromís ètic. Hem parlat també de la precarietat laboral, si la precarietat laboral
que molts de vosaltres us trobareu, o que ja s'està trobant la gent que està treballant, afecta o pot afectar aquest compromís ètic. Avui estem aquí per parlar del periodisme com un servei a la dignitat de les persones i sobretot aquelles més febles, i la setmana que ve a la Universitat de Tarragona parlarem de la bretxa de gènere, com afecta en les redaccions la bretxa de gènere, que encara és molt present, i l'última sessió, que la tornarem a fer al Col·legi de Periodistes, anirà sobre l'essència del codi ètic, que ara el creiem més necessari que mai, i serà un homenatge a aquells periodistes, alguns dels quals encara estan entre nosaltres i altres ja no hi són, que fa 30 anys, o més de 30 anys, sortint quasi bé del franquisme, van imaginar com havia de ser aquest compromís ètic i van redactar el codi deontològic. La sessió d'avui és molt important pel tema que parlarem, però és que a més, com ja ha dit el degà, el criteri 9è del codi deontològic, el codi deontològic està redactat en diferents punts, que en diem criteris, perquè són criteris a seguir en el desenvolupament de la professió. El criteri 9, com bé deia el degà, parla de que les persones han de ser tractades amb respecte i dignitat. Els subjectes de les nostres informacions que fem, que fareu, que esteu fent a les aules, moltes vegades són les persones humanes i, per tant, totes han de ser tractades amb respecte, que en el fons és el que vol dir la dignitat. Però l'apartat segon d'aquest criteri parla del suïcidi i a la professió el suïcidi sempre s'ha tingut una espècie de respecte de dir del suïcidi no en parlem perquè cada vegada que en parlem hi ha un efecte mirall, hi ha un efecte mimètic, però potser aquesta prevenció ens ha portat a no parlar del suïcidi com a problema social. Potser això ens ho hauríem de reformular i d'aquí en poden sortir visions diferents i visions noves. Per què deia que és important? Doncs perquè el codi deontològic el van redactar els pares del codi i el va aprovar el Congrés de Periodistes. Una o dues modificacions més que s'han fet s'han aprovat també en un congrés de periodistes. Per tant, avui d'aquí el codi deontològic no sortirà modificat, però sí que la reflexió que fem, que puguem fer a la taula i entre vosaltres, pot servir perquè en congressos posteriors de periodistes que vosaltres hi sereu, segurament jo ja no, o almenys com a periodista en actiu segur que ja no, però que vosaltres sereu en aquest congrés proper de periodistes quan es decideixi, quan decidiu reformar o redefinir el codi, segurament que d'allò que es parli avui serà útil per quan vosaltres vulgueu fer més vostre encara el codi deontològic. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies. I en representació del Col·legi de Periodistes de Catalunya, escoltem ara la seva vicedegana, Núria de José. Molt bona tarda, degà, secretari general, degà del Col·legi de Periodistes, president del Consell de la Informació, senyores, senyors, companys, companyes. Des del Col·legi de Periodistes de Catalunya estem contents i agraïts de poder participar en aquest cicle destinat a repensar la feina que fem amb el propòsit de fer-la millor i, sobretot, de fer-la deontològicament més adequada. Avui, justament fa una setmana, dimecres passat, la demarcació de la Catalunya Central del Col·legi de Periodistes de Catalunya organitzava una xerrada per parlar de periodisme i perspectiva de gènere i participava la Carla Torró, entre d'altres, que avui també ens acompanya. En aquesta xerrada, la Mariola Dinarès, només començar, va dir que el periodisme és una disciplina que parla de la vida, una disciplina que parla de les persones i de ben segur que és així perquè al final el que fem diàriament és explicar què fan les persones, què els passa a les persones i com l'entorn
afecta a aquestes persones. I el principal objectiu dels i les periodistes en un sistema democràtic és fer que aquestes persones siguin lliures per poder fer ús dels seus drets en plenitud. Deixeu-me dir que perquè això passi s'ha de preservar per sobre de tot el dret a la informació i estar sempre alerta que aquest dret no s'afableixi amb l'argument de preservar-ne d'altres, com poden ser els drets a l'honor, els drets a la intimitat, els drets a la imatge o el dret a la protecció de dades. Tots els drets són importants, però cap dret pot afeblir-ne un altre, en especial el dret a la informació. Segur que amb matisos, però la majoria dels que estem aquí podríem estar d'acord amb la Mariola quan deia això que el periodisme bàsicament el que fa és parlar de les persones. Malgrat això, en l'exercici diari, a les redaccions, costa molt posar la persona, les persones, en el lloc central. Tenir aquest criteri com a nuclear a l'hora de pensar quins temes triem per explicar i sobretot quin enfocament fem d'aquests temes a l'hora d'explicar-los no resulta gens fàcil. El dia a dia es converteix en una mena de hàmster dins d'una roda que dona voltes i que deixa molt poc temps per poder-se aturar i pensar. La immediatesa que ens reclamen els nous hàbits de consum d'informació per part dels ciutadans o la que ens autoimposem per poder ser més competitius al costat dels altres mitjans que competeixen en el mateix espai fa que trobar aquest moment per reflexionar sigui molt difícil. Amb prou feines, si la majoria de vegades arribem a contrastar el que expliquem, que hauria de ser una línia vermella que no ens hauríem d'atrevir a trepitjar mai. I això que us explico és en el millor dels casos, perquè la precarietat, en parlàveu just a la darrera sessió que es va organitzar en aquest cicle, fa que alguns companys i companyes hagin de simultanejar diverses feines per poder arribar a final de mes. I què passa? Doncs que en aquestes condicions la reflexió sobre la manera d'enfocar un tema o fer un ús acurat del llenguatge és poc menys que un luxe asiàtic. No us vull en absolut desanimar, ni molt menys els més joves que en aquests moments esteu estudiant. Des del col·legi creiem que no ens podem rendir, no ens rendirem i no tirarem la tovallola. A més, més enllà d'intentar revertir aquesta situació que jo ara posava sobre la taula, creiem que en la mesura del possible el que també hem de fer és facilitar eines perquè els i les periodistes interioritzem coneixements que facin que apliquem bones pràctiques de manera pràcticament automàtica quan hem de treballar contra rellotge. Tenir interioritzat el codi deontològic, el que diu i el que significa cadascun dels seus punts és fonamental en aquest sentit i per això són essencials activitats divulgatives com la que estem fent aquesta tarda. També és necessari desenvolupar amb detall recomanacions més concretes sobre algun dels punts que d'una forma més genèrica aborda el Codi Deontològic. En el punt 9, s'hi han referit abans tant el degà com el secretari general que avui tractem, diu: les persones han de ser tractades amb respecte i dignitat, particularment les més vulnerables. També diu: danyar de manera injustificada la dignitat dels individus de paraula o amb imatges contravé l'ètica periodística. La majoria de vegades que això passa no es fa per una intencionalitat malèvola. En la majoria dels casos, precisament, és la pressa la qui ens porta a tenir aquesta mena de conductes. Ara bé, sabem que jo no ho volia fer, no fa que hagis causat menys dany. Per això, insisteixo, cal desenvolupar les idees genèriques del Codi Deontològic en recomanacions concretes que quan estem en un moment d'haver de fer la feina sota pressió ens facin saltar l'alarma i no caure en males praxis. El Consell de la Informació de Catalunya, el Col·legi, sols, en companyia d'altres institucions, hem anat desenvolupant moltes recomanacions específiques sobre allò que preveu el Codi Deontològic. Us animo a consultar la web. En trobareu sobre tractament de violència masclista, sobre com tractar el terme il·legal referit a les persones, sobre la cita de nacionalitats o ètnies, sobre prostitució i tràfic d'éssers humans, sobre tractament de menors no acompanyats, etc. Són documents molt valuosos i que es fan amb molta cura, però sincerament creiem que moltes vegades no acaben sent útils. I per què no ho són? Doncs perquè no arriben a inocular-se en el dia a dia de la feina dels i les periodistes. I en aquest sentit, crec que des de la universitat i també especialment des de les empreses ens hi hem de posar i hem de trobar la manera de ser més eficients en aconseguir que s'incorpori aquest hàbit en l'exercici professional. Finalment, una darrera idea i acabo.
L'actual Junta del Col·legi, i deixeu-m'ho dir, per tossuderia del degà i per una feina entusiasta de la Maria José Recodé, que és la presidenta del grup d'universitats que treballa en aquest tema, us deia des del col·legi, estem treballant molt intensament per intensificar el lligam entre la universitat i l'exercici professional. Creiem que durant massa temps hem viscut allunyats i estem convençuts del benefici d'intensificar la relació per diversos motius, però entre ells i molt especialment per la recerca. I segurament no ho diré amb el terme correcte des d'un punt de vista acadèmic, però amb el que podríem considerar, almenys pels profans, com la recerca aplicada. A què em refereixo? Us poso un exemple. Fa pocs mesos el col·legi, amb el finançament de Barcelona Activa, va encarregar precisament aquesta facultat i sota la direcció del degà Mico i dirigit per la doctora Coll, va encarregar un estudi sobre l'ocupació en el sector i els nínxols de futur. Un treball que tenia com a finalitat impulsar accions per millorar la situació professional. És un exemple, sense més, dels beneficis que aquest treball en comú pot aportar i que estem segurs que també es poden aplicar en l'àmbit de continguts. Ho dèiem fa un moment, fins fa molt poc tothom tenia assumit que del suïcidi directament no se'n parlava. A vegades, quan començàvem a exercir, ben bé no sabíem ni per què, però sabíem que no se'n parlava. El punt 9 del Codi parla, com s'ha dit abans, de tenir en compte l'efecte mimètic que pot provocar. Després vam començar a parlar d'alguns efectes, afectacions, per exemple, en el cas de circulació viària, coses d'aquestes, se'n va començar a parlar insinuant-ho, però no dient-ho directament. Actualment, i també fruit de l'estudi i de la col·laboració interdisciplinar, aquesta postura comença a ser qüestionada, ja es deia abans. Per què? Doncs perquè estigmatitza. Lluny de normalitzar una realitat que afecta un percentatge altíssim de les persones que, dèiem al principi, hem de posar en el lloc central de la nostra mirada i del nostre objectiu, lluny d'ajudar a normalitzar, potser estem estigmatitzant. Potser, per tant, en aquest punt 9 del Codi deontològic hem d'obrir, com apuntava ara mateix el senyor Rovirosa, un procés de reflexió des de l'acadèmia, des de la professió, però també segurament d'una manera més interdisciplinar. Sumar coneixement, aprofitar recursos i, en definitiva, fer-ho millor. Tornem a la necessitat de la reflexió que, com he dit abans, la nostra feina hauria de ser un hàbit après des d'aquí, des de la universitat, i que ens acompanyi fins al dia que ens jubilem. Des del col·legi, tot el compromís amb l'impuls d'aquests espais de debat i de reflexió, i estem segurs que tardes com avui ens apropen més a assolir aquest hàbit. Moltes gràcies. Doncs comencem a reflexionar i a debatre sobre això. Ens ha tocat un dels criteris que després vam fer una taula prèvia per preparar-nos una mica aquest debat amb els ponents que ara us presentaré i ens vam adonar que és, creiem, un dels criteris que més ha evolucionat i aquí no hi ha gent tan gran a la taula i hem vist una evolució molt gran en les maneres de fer i d'entendre aquest criteri. Per tant, anem per feina primer amb ells, que ara us els presento, i després obrirem un torn d'intervencions amb els periodistes i representants d'entitats socials que han tingut l'ocasió de poder venir aquí a la Fila Zero també per fer les seves intervencions i, per últim, els estudiants i assistents que vulgueu també intervenir, fer més preguntes, etc., tindrem un tercer torn d'intervencions. Us presento, començant per la meva dreta, la Carla Torró, subdirectora del diari Ara, amb una llarga trajectòria prèvia a la ràdio, en concret a la SER. Al costat meu, a la dreta, la Sara Muñoz, perdó, ens hem canviat els deies, disculpeu, directora adjunta del Punt Avui, també col·labora amb el setmanari La República, TV3 i mitjans locals de Badalona. A la meva esquerra, la Marta Rufat, que és alumni, com estava fa ja uns quants anys aquí a la facultat estudiant, l'alumni del grau en periodisme de Blanquerna i és reportera de TV3 especialitzada en salut. I per últim ens acompanya el Roger Vallescà, que veureu que l'hem deixat l'últim en el torn d'intervencions perquè els periodistes, en aquest cas les periodistes, teníem
a vegades més preguntes que respostes, i algunes de les respostes ens provenen també de la veu experta d'un psicòleg, psicoterapeuta acreditat per la FEAP, formador i supervisor clínic, que a més té càrrecs importants en les principals entitats de l'àmbit de la psicologia. Doncs comencem amb la Carla. Carla, aquest criteri nou, que ja no el torno a llegir perquè ja l'han llegit o l'han anat referenciant, em comentàveu que en la vostra trajectòria ha anat evolucionant la manera d'entendre'l, però també ens queda encara molt per decidir. Explica'ns una mica, Carla, tu com veus? Mira, jo quan em van trucar per venir a participar i a reflexionar en definitiva sobre el tractament de la salut mental i el periodisme, una de les primeres escenes que em va venir al cap connecta justament amb el que deien en Josep i la Núria i el que ara comentaves. És una escena de fa, no ho sé, 14 anys potser. Jo tot just començava a la ràdio i estava una tarda en què hi va haver un problema, jo juraria que era Renfe. Llavors em diuen truca per saber què ha passat, truco i immediatament la persona que hi ha a l'altra banda de telèfon de comunicació de Renfe em diu s'ha aturat la circulació perquè una persona s'ha llançat a les vies del tren. I jo agafo, penjo, perfecte, escriu la notícia, en circulació s'ha interromput perquè una persona s'ha llançat a les vies del tren i immediatament una persona de la redacció m'atura i em diu, escolta, això no ho diem. I jo vaig dir, perdó, no ho sabia. No ho diem, hi ha una cosa que és l'efecte mimètic i per tant això no ho posem en antena. Jo he de dir que sense qüestionar excessivament vaig entendre-ho, vaig dir que d'acord i mai més vaig tornar a parlar de cap tipus de suïcidi, de cap. Un temps després la Generalitat va començar, no sé si coneixeu, a parlar i a llançar el que es coneix com a Codi Risc Suïcidi, que trencava justament amb aquesta lògica i ens començaven a alertar que les xifres eren tan i tan dolentes que necessitàvem començar a posar en veu alta i en públic el problema que existia dins de la nostra societat i que per tant era necessari parlar-ne. Vam parlar amb metges, vam començar a trencar el tabú del suïcidi i quan estàvem en aquest procés un company de la redacció es va acostar un dia al costat de la meva cadira, i és veritat que havia estat un parell de dies fora, jo no li havia preguntat per què, mea culpa, i em va dir, escolta, he estat fora perquè s'ha mort un familiar. I em va dir, s'ha suïcidat. I jo me n'adono ara, en aquell moment no me'n vaig adonar, em va semblar molt estranya la frase, ara me n'adono que és perquè a mi mai ningú m'ho havia dit, és a dir, aquella era la primera vegada que algú obertament a mi em deia un familiar meu, una persona a la que jo estimo, s'ha suïcidat, i em va parlar d'una associació que jo no coneixia, que és una associació que es diu Després del suïcidi i afegeix Associació de Supervivents. I a mi em sembla important que fan servir aquesta paraula, s'anomenen supervivents, és a dir, són persones a qui els molesta molt que algú els hi plantegi si han superat el que els ha passat, si han aconseguit transformar la seva vida, no han sobreviscut a una cosa molt dolorosa, que és que algú se't mori per suïcidi. Llavors aquest company meu em va demanar que vinguessin a la ràdio. No estaven donant moltes entrevistes en aquell moment, s'estaven creant com a associació, però volien començar, diguéssim, a parlar en públic. I van venir a la ràdio. Van venir a la ràdio en una entrevista que us podeu imaginar que és molt difícil, perquè vull dir, allà hi havia mares que els fills se'ls han suïcidat, fills que els pares se'ls han suïcidat, estem parlant de situacions molt i molt dramàtiques, una de les cares més dramàtiques, sens dubte, de la salut mental. I jo d'aquella entrevista me'n recordo molt d'una frase de la Cecília Borràs, que és la presidenta de l'associació i que és una dona, en fi, molt valenta, perquè deia, el meu fill no es volia morir, però el meu fill volia deixar de patir. I jo estic aquí perquè aquesta és una qüestió de salut pública, I a mi aquella frase m'ha acompanyat sempre més perquè penso que tenim una responsabilitat també en portar el debat públic als debats que són una qüestió de salut pública. La pregunta sempre és com. I aquest com no pots agafar un manual i tirar d'un manual que et diu exactament com ho has de fer perquè el periodisme lamentablement no és tan senzill. Però per mi el com té a veure amb dues coses importants. Una, la sensibilitat a l'hora de tractar la història humana i dos, el context. És a dir, nosaltres expliquem les històries que expliquem i escollim determinades històries perquè ens expliquen sovint una realitat que és més gran, que és un problema en la nostra societat que necessitem abordar, i dos, la sensibilitat amb la persona que tens a davant. Quan algú us posa davant d'un micròfon o a l'hora d'escriure un article d'un diari, del que sigui, i s'està obrint aquest nivell d'intimitat, es mereix que la resposta sigui tota l'atenció i tota la sensibilitat. Abans deien els companys, les persones han de ser tractades amb respecte i dignitat. Sí, això és imprescindible. I jo crec que això s'ha de traduir en coses concretes.
en la mesura del possible dedicar-los temps. El periodisme és un sector que va molt accelerat, però jo crec que en situacions com aquestes necessitem dedicar-los temps, necessitem pensar i en recordar-nos sempre que tenim davant persones. Ja sé que sona potser com una obvietat, però jo tinc la sensació de vegades que ens oblidem que davant tenim éssers humans exactament igual que nosaltres, i en aquest sentit crec que és important que no ens espanti i que no us espanti el diferent, que no us espanti qui té una malaltia de salut mental, que no us espanti qui us parli de dolor, que no us espanti el dolor és una cosa important, perquè si no és impossible parlar d'intimitat. I sobretot, i ja acabo perquè així potser ens queda temps de poder comentar algunes coses, perquè crec que hi ha una qüestió fonamental que té el periodisme, que és no deshumanitzar en les històries que sigui. I per tant tenim una funció important, que és que no se'ns oblidi mai que ens importa el periodisme perquè ens importen les vides humanes i ens importa la salut mental perquè ens importen les persones. I que per tant siguin les històries que expliquem, posem-li sempre persones darrere. Al final fem aquest ofici perquè ens interessen les persones, però fem-ho sempre amb context. Aquesta seria la meva conclusió, resum. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs, Sara, com ho veus tu, la teva experiència, la teva opinió, altres recomanacions pels futurs periodistes? Primer de tot, volia agrair que m'hagueu convidat a aquesta taula i sobretot donar les gràcies per parlar d'un tema tan cabdal, que abordem temes tan importants. La Carla ho deia, en parlem, sí, en parlem molt més, però jo vull llançar una pregunta. En parlem prou? Abans de venir aquí he fet un rastreig de quines notícies trobem que parlin de salut mental. En trobem moltes. Durant la pandèmia ens van fer un fart de fer titulars dient que s'havia d'invertir, que s'invertiria més en salut mental dels joves perquè s'havia detectat que el problema era supergreu. Titular, s'invertirà, fantàstic. Primer acte del president Aragonès, Hospital de Sabadell anuncia un Pla Nacional de Salut Mental. Tots a córrer a anunciar que el president de la Generalitat anuncia un pla de salut mental. Notícies les que volem. Ara, al maig d'aquest any, s'aprova el Pacte Nacional de Salut Mental. Fantàstic. Tots els mitjans hem fet titulars que s'ha aprovat aquest pacte. I quina fiscalització hem fet de tot això? Quants titulars trobem fent seguiment si s'han invertit els diners, si s'han posat els recursos que es van prometre, si realment s'ha actuat com es va dir que s'actuaria? O sigui, no ens inventem res. Vam publicar nosaltres mateixos que ho faríem. Hem fet aquest seguiment, hem tingut cura. Ens hem assegurat de si han complert o no amb la seva paraula. Començo amb una autocrítica i estirar-me pedres sobre la meva pròpia taulada, però crec que no ho estem fent. No estem fent bé la nostra feina, i soc la primera, perquè sí, en parlem, però ja dic, només heu de fer aquest petit exercici, tenim molts estudiants aquí i crec que veureu que és així, que és com estic comentant. Per tant, no hem d'oblidar que no ens podem quedar amb el titular i que sobretot tenim un poder molt important i que canviem les coses, i canviar les coses també vol dir que obliguem a les institucions, als governants, a les entitats a posar-se les piles gràcies a la pressió que exercim. Per tant, no ens quedem només amb els titulars. Hi ha un tema també que veig com un problema, una contradicció que hem d'enfrontar, que nosaltres ponderem i triem què és notícia i què no és. Per tant, tots tenim molt clar que, per exemple, una persona que se suïcida perquè ha de ser desnonada, tots veiem que aquí hi ha un tema molt important que n'hem de parlar. Però què passa? Que els problemes socials han anat a més en els últims anys, estan creixent, i les notícies, per desgràcia, quan més succeeixen i més es repeteixen, deixen de ser notícia. Per tant, tenim aquesta contradicció de cada cop volem parlar més dels temes socials, però d'altra banda cada cop es repeteixen més i deixem de parlar-ne. Si una persona se suïcida perquè l'han de desnonar, tots tenim clar que això és un titular. Però si cada dia se suïcidessin 3 persones perquè les han de desnonar, acabaríem perdent força els mitjans de comunicació, i això és una contradicció que hem d'abordar i que hem d'intentar que malauradament, tant en temes de salut mental com a dificultats socials que moltes famílies estan afrontant, cada cop van a més estem submergits en una crisi molt important, doncs que no deixem de parlar, per molt que pugui semblar que som repetitius amb la informació que donem. També és veritat que vivim en un país on sovint l'actualitat política ens passa la mà per la cara, ens passa per davant, i quan ponderem, quan prioritzem, no sempre els temes socials, malgrat la rellevància que tenen, són de primer ordre. Sempre li donem la importància que tenen perquè hi ha altres temes que des de, sobretot, d'uns anys cap aquí, es mengen altres tipus d'informació. I aquí també hem
tenir una mica de cura que això no ens passi, perquè si no la política en aquest país ens ho menjaria tot, perquè hi ha temes que no s'acaben mai, que no vol dir que no se n'hagi de parlar i que no siguin importants i que la gent no vulgui saber què està passant, però que això no ens faci aparcar segons quines informacions. Del tema aquest efecte mimètic que parlava el Degà, és veritat que se'ns ha dit durant molts anys que no parléssim de suïcidis perquè es pot provocar que altra gent copiï aquest efecte mimètic, que copiï el comportament i que donem idees a gent que no està bé en aquell moment i pensi, mira, aquí m'ha vingut una idea, si aquest s'ha suïcidat necessito fer el mateix. Els experts diuen, i això segurament en Roger podrà parlar més, que sí que n'hem de parlar, que és molt important que parlem, que el fet que en parlem fa que la gent perdi la por a dir jo tinc problemes, jo tinc ganes de suïcidar-me, a mi se m'ha passat pel cap suïcidar-me, però que convé que no donem detalls. Suposo que això el Roger ho podrà, si vol, li llenço un guant perquè potser ho podrà afrontar, que els detalls no són necessaris perquè els detalls sí que poden produir aquest efecte. Jo no ho sé, però la gent que són experts en salut ens diuen això, per tant crec que és interessant de cara als estudiants que ho apuntem. Deia també la Carla, no oblidem que són persones, el tracte, en el cas parlem de salut mental, que és un tema molt actual. No oblidem mai que són persones, però tampoc no oblidem que nosaltres som periodistes, perquè jo crec que ens ha passat a totes les que estem aquí, les que són periodistes són dones, que et fiques tant en la història d'una persona i t'arriba tan a prop que de vegades pots arribar fins i tot a oblidar que ets periodista i pots oblidar-te fins i tot de fer la teva feina. Explicaré dos casos molt ràpidament. Un molt famós, el cas d'aquella nena que es diu Nàdia, que el pare, la nena tenia una malaltia però la va exagerar i va arribar a recaptar 150.000 euros i un periodista va destapar aquella història, es va creure la família, no va arribar a contrastar tota la informació i li va donar tota la veracitat del món. Jo us dic que aquella nena en aquell moment tenia l'edat de la meva filla, a mi m'hagués pogut passar absolutament igual. O sigui, en aquell moment et sents a prop d'aquella persona, t'imagines la teva filla amb aquella malaltia i t'oblides per un moment que ets periodista i és que ens pot passar qualsevol de nosaltres, per tant no ho oblidem. Explico un cas i ja vaig acabant, però a mi em va passar no tan bèstia, però sí fa molts anys, ens truquen uns veïns de Badalona que hi havia una veïna que tenia obesitat mòrbida, una dona que passava com prop de 180 quilos, una cosa molt exagerada, i no podia sortir al carrer. Llavors, clar, ells demanaven ajudes de l'administració per posar un ascensor en aquella finca perquè no hi havia pressupost, però sí que hi havia el forat, perquè aquella dona pogués sortir al carrer, i em van demanar per fer una notícia pel Punt Avui. Clar, jo vaig arribar, aquella dona tenia un fill petit, i clar, ràpidament em vaig abocar, sí, una notícia, t'ajudarem com podem, perquè realment el cas el veiem molt clar, pobra dona, vaig sentir molta pena, i a més veia el nen petit, que la mare no el podia atendre, i molta pena. I jo vaig fer la notícia i en cap moment em vaig arribar a preguntar si podia perjudicar d'alguna forma aquell nen i aquella dona fent aquella notícia. Efectivament, després de publicar-la, la van trucar de serveis socials, suposo que emprenyats, perquè no volien que la dona fes publicar la queixa, però amenaçant-la de treure la custòdia del nen perquè el que havia donat a entendre amb aquella informació era que no el podia atendre. La dona superemprenyada a mi, no entenia ja per què havia fet la notícia i li deia, però si m'ho has dit tu, si t'he vingut a veure perquè m'heu cridat, o sigui, he explicat justament el que tu m'has explicat, però en aquell moment la dona només veia que per culpa meva li volien treure la custòdia del fill. Per tant, sí, molta empatia, moltíssima amb la gent que més pateix, però no oblidem mai quina és la nostra professió, quina és la nostra feina i que ho hem de contrastar perquè i fer-nos totes les preguntes que ens podem fer perquè és molt important això. I de moment, si et sembla, ho deixem aquí perquè hi ha més gent a la taula. Moltes gràcies. Déu-n'hi-do. Però algunes respostes ja aneu donant. No deshumanitzar, no perdre a vista mai que són periodistes, més o menys. Ara ens queden molts dubtes a sobre. Doncs Marta, com ho veus tu? Seguim la ronda de periodistes i després preguntem a l'expert sobre l'efecte mimètic, etc. Jo ho veig difícil perquè crec que ho han exposat gairebé tot. Intentaré donar el meu punt de vista, però crec que està tot bastant ja tractat. Jo crec que respecte i dignitat es queda molt curt, no? Això es dona per suposat que hem de tenir respecte i dignitat amb qui tractem, perquè nosaltres tractem amb persones i ho fem per les persones. Quan ens fem periodistes, jo crec que, o almenys jo ho vaig fer perquè pensava que serviria per alguna cosa, i a vegades sí i a vegades no,
i a vegades és només una gota, no?, el que fem, o a vegades ens equivoquem, no?, ho fem amb una intenció i allò acaba sent equivocat. Però per suposat, jo crec que ningú pot ser un bon periodista sense empatitzar, o almenys jo no ho entenc així. Tu empatitzes amb aquella persona sabent que ets periodista, però si no empatitzes no pots arribar a explicar bé aquella història, no? I què fem i què no fem? Nosaltres rebem molta informació, no? Moltes peticions de fer coses, moltes dades que sabem que passen. Quan expliquem i quan no expliquem? Nosaltres pensem què aporta? Què aporta que jo faci això? Hi ha coses que tu tens la informació i dius jo ara faig aquest titular i ara que hi ha les xarxes tindrà milions de visites, bueno, milions no, però vull dir, tindrà milers de visites, no?, i de likes, perquè crida l'atenció. Però aporta alguna cosa que jo expliqui allò? Jo crec que és una reflexió que jo sempre em faig, amb els temes de salut, quan els fem, per què els fem? Sempre sento un profund agraïment a qui ens explica la seva història, qui et dona aquell regal, moltes vegades en el pitjor moment de la seva vida, no? T'obre la seva vida, les seves misèries, i tu tens el deure de fer-ho amb aquesta dignitat, amb aquest respecte, i esperant que sí que serveixi, no per ell, o almenys així també ho treballem nosaltres, és a dir, no per una persona en concret, sinó per fer algun canvi, que serveixi per fer algun canvi en concret. I a vegades aquí hi ha una línia fina, no?, que és quin detall s'hi poso, quin no. No hem de parlar de detalls? Jo crec que n'hi ha que sí. Què entra aquí? La discussió, és a dir, si som periodistes hem d'estar disposats a discutir-nos sempre. I nosaltres a la redacció, o almenys a la redacció d'informatius de TV3, discutim moltíssim. Jo amb la meva companya amb la que faig els temes de salut, és a dir, no hi ha temes, encara que ella no treballi aquell dia, jo li envio el meu text. L'he plantejat bé, m'he deixat alguna cosa, m'estic equivocant amb alguna cosa, perquè discutim com ho fem, per què ho fem, i fins que ho tanquem i ho discutim amb la meva cap de secció i si cal una altra secció també. Ho deien abans, no? Jo crec que jo soc el luxe asiàtic del que parlaven, és a dir, jo treballo amb el que jo crec que són les millors condicions laborals i això vol dir que quan jo tinc un tema complex a mi se'm deixa el temps i els recursos per fer-lo i això canvia tot, perquè quan hi ha les presses cometem errors, perquè no ho pots plantejar bé, perquè no tens el temps per parlar amb aquella persona, per entrar en aquella intimitat i per saber què vol exactament ella, què vols tu i com ho resols, no? A vegades dèiem, durant molt temps no n'hem parlat, però anàvem veient que hi havia molts casos i ens deien que no n'havíem de parlar, no? Clar, això ens ha passat a tots. Hi ha un moment que en aquestes discussions diem, hòstia, ens diuen que no, però no podem amagar això. Llavors comencen a sortir experts també que diuen, bueno, no hi ha aquest efecte mimètic, no? N'hem de començar a parlar. Com en parlem del suïcidi? L'ètica per mi és l'assignatura que més em va servir a la carrera, que és qüestionar-t'ho tot sempre, i això ho fem amb cadascuna de les notícies. I quan parlem del suïcidi també. Jo crec que no es pot fer una norma de quin suïcidi parlar i quin no parlar. Diu, els que són rellevants, què és rellevant? Que la primera causa de mort en les persones joves és el suïcidi? Això és rellevant. Quan és una persona famosa, és rellevant, no és rellevant? Aquí jo crec que entra un tema que és, quan parlem de suïcidi, persones que tractem habitualment temes de societat o temes de salut mental o temes de salut, ja tenim unes pautes, ja sabem com fer-ho. Però quan és una persona famosa que s'ha mort i ho tracta la secció de cultura, pot ser que sí que tinc la sensibilitat o pot ser que per error, perquè moltes vegades segur que ningú ho fa intencionadament, ho mitifiquem, un actor o un cantant que s'ha suïcidat. Això, aquí ja entraràs tu, però vull dir, és un dels riscos. Quan no són les persones, quan no estàs fent un tema només del suïcidi, sinó que quan parles del suïcidi d'una manera col·lateral, aquella persona famosa i ha mort per aquest motiu. Ara es diu que se'n parli, però ara també hi hauria aquest debat, el que començaves a l'inici, i quan s'hi afecta la societat, perquè Renfe ha estat tallada i hi ha hagut uns retards tremendos a la R4 perquè algú s'ha tirat a les vies. D'això n'hem de parlar o no n'hem de parlar? Doncs això continua sent una discussió.
no ho sabem, no sabem què fer. De moment no en parlem. Sí que pensem, perquè n'hem parlat molt amb els experts, que cada vegada hem de donar més el recurs de hi ha sortida, de que hi ha telèfons d'ajuda i de que el suïcidi és la punta de l'iceberg, és a dir, que hem de parlar més de salut mental, que de la salut mental se'n parla, perquè hi ha maneres de sortir-se'n i s'han de buscar els recursos. Crec que ja està. Doncs, Roger, t'estem esperant. Gràcies. Efecte mimètic o no del suïcidi, estigmes o no en la salut mental. A més, tu estàs molt ficat en la infància i l'adolescència, que són, parlem en el criteri nou, els més vulnerables. Doncs els més vulnerables són les persones que per qüestions econòmiques, per qüestions de salut, però també per qüestions d'edat, són més vulnerables, com són els infants i els adolescents. Doncs el teu temps per aclarir-nos tot el que puguis i recomanar-nos tot el que puguis per fer el millor aquest com que ens genera tant debat. Molt bé, doncs bé, primer de tot agrair-vos que m'hagueu convidat, és tot un honor, la veritat, a més amb un auditori que és diferent del que estem acostumats. Nosaltres parlem molt amb gent de salut mental, de l'àmbit de la salut, no tant amb el de periodisme. Tenim una cosa molt en comú, que és que nosaltres també utilitzem molt la comunicació en la nostra feina i sabem lo fonamental que és. La Patrícia, clar, deia que vosaltres teníeu moltes preguntes i aleshores jo he intuït que jo havia de ser el que donés les respostes. Però si és així, jo em temo que us avanço que segurament us decebré una mica, perquè dintre de la salut mental en general i en el món de la psicologia en particular també nosaltres som més de fer-nos preguntes i de fer preguntes a l'altre que no de donar respostes. Però alguna cosa crec que podrem dir. La primera qüestió que volia posar sobre la taula és que la salut mental té una particularitat que la fa molt diferent de la resta de problemàtiques de salut. I és que la salut mental és intangible. És intangible. Si tens un problema, no sé, un apendicitis o alguna cosa així, et faran una prova i es veurà. Si tu tens un tumor, ja no diguem. Arriba un moment en què allò és físicament tangible i visible. I la salut mental tal vegada és l'únic problema de salut que és invisible en certa manera als ulls, que és intangible. Com es visualitza aleshores la salut mental? Doncs sobretot es visualitza en la relació amb l'altre, en el contacte amb les persones. És quan comencem a veure que alguna cosa no va a l'hora. I aleshores això té molta importància perquè diríem, una altra de les particularitats que té la salut mental és l'estigma. L'estigma en salut mental és molt més gran que en qualsevol altra problemàtica de salut, potser amb l'excepció de les malalties infeccioses. Però l'estigma és un dels elements que pesa més en salut mental, fins al punt que de vegades les conseqüències de l'estigma són fins i tot majors en el dia a dia de la persona que el propi trastorn. I això fa que quan una persona sent aquest pes de l'estigma, doncs invisibilitzi encara més la seva problemàtica en aquest espai que hem dit que és l'únic on realment es pot visualitzar, que és en la relació amb l'altre. Per què? Doncs perquè ens callem. I ens callem perquè estem poc informats sobre salut mental i per això la importància d'informar, perquè és una altra manera de visualitzar la problemàtica. Les persones amb salut mental, amb dificultats de salut mental, amb problemes de salut mental, solen tenir primer molta vergonya perquè pensen això només em passa a mi o li passa a poca gent, el qual és absolutament fals. Ja ho hem dit, una de cada 4 persones que estem aquí patirem o estem patint algun problema de salut mental. La segona cosa que solen pensar molta gent és culpa meva, això que em passa, és a dir, és que no m'organitzo bé, no sé relacionar-me amb els altres, no sé, diríem, superar les dificultats del dia a dia, etc. És a dir, el pes de la culpa. I finalment també la tercera idea és la de no me'n sortiré, perquè els problemes de salut mental ja se sap, si tens un problema de salut mental el tindràs tota la vida. I totes aquestes 3 coses són absolutament falses. I es basen molt en la desinformació
o en una informació esbiaixada. Per això la importància d'informar bé i d'informar. Ja no estem parlant de si s'ha d'informar o no, sinó que s'ha d'informar bé. Us poso un petit exemple perquè entenguem tots plegats l'estigma. Imagineu-vos que, jo què sé, que teniu una entrevista amb algú de feina o coneixeu algú al Tinder o el que sigui, o que simplement us presenteu a algú i li expliqueu que vosaltres en la vostra joventut veu tenir un problema molt greu de salut, per exemple un càncer o alguna cosa així, però que el veu superar i que aquí esteu. O imagineu-vos que els expliqueu que veu tenir unes circumstàncies vitals molt difícils, que veu perdre els pares molt jove o el que sigui i que ja esteu. La sensació que transmetem és, ostres, quina persona, quina fortalesa. Si expliqueu que vosaltres en un moment de la vostra vida veu tenir una depressió molt greu o ja no diguem que veu intentar suïcidar-vos una o dues o tres vegades i que aquí esteu, fixeu-vos com la situació canvia, perquè la percepció que té l'altre és aquesta persona és una persona fràgil, ara està aquí, està bé, però aquest perfil de la fragilitat sempre ens queda i aquest és un estigma que ens costa molt treure'ns de sobre. Per tant, no es tracta d'informar o no informar, sinó d'informar bé. I què és informar bé? Doncs algunes coses ja heu dit, jo no us diré a vosaltres, em faltaria més què és informar bé perquè sabeu molt millor que no pas jo, però sí que podem dir algunes coses, Doncs que la informació ha de ser rigorosa, ha de ser en profunditat, no ens podem quedar en la superfície, que heu de vigilar molt, això sí que crec que va bé que us ho digui algú que no és del RAM, amb els titulars de les informacions i amb les imatges, perquè cada cop ens quedem més amb aquestes parts de les notícies, que hem d'evitar citar en les notícies la salut mental quan no té res a veure amb la notícia, per exemple, que un esquizofrènic hagi matat els seus pares, doncs, segurament maten molts més pares la gent que no és esquizofrènica, de fet, és a dir, això no aporta res a la notícia. També és molt important parlar no només dels trastorns, sinó dels condicionants socials d'aquests trastorns i també importantíssim evitar patologitzar el malestar normal, amb conceptes o amb noves, diríem, formes de diagnòstic, de vegades molt curioses, que cada cop es posen més sobre la taula. És a dir, ens inventem molts trastorns nous que tenen noms molt llaminers periodísticament, però que en realitat aporten molt poc. I l'última qüestió, per començar en tot cas, que és sobre el tema del suïcidi, que s'ha comentat si se n'ha de parlar o no, se n'ha de parlar per descomptat. El que potser la confusió està entre si hem de parlar de suïcidis o si hem de parlar del suïcidi. De suïcidis, de si un senyor s'ha tirat des d'un 5è pis o no, no sé si és una cosa de la que hem de parlar tant. Del que hem de parlar seguríssim és del suïcidi com a plaga, diríem, social, que com s'ha dit, és la primera causa de mort no natural entre joves de 15 a 25 anys. Per tant, i tant que se n'ha de parlar. També parlar de malestar emocional, parlar de depressió, per exemple, és parlar de suïcidi també, igual que, per exemple, parlar de tabaquisme és també parlar de càncer de pulmó. I el que hem d'evitar sobretot és el que jo anomenaria l'efecte, diríem, el component romàntic del suïcidi, perquè es parla de l'efecte mimètic, de fet, pel que fa al suïcidi en particular, s'anomena l'efecte Werther. L'efecte Werther es refereix a la novel·la de Goethe, que va escriure Els sofriments del jove Werther, que era un noi que, enamorat bojament d'una dona que estava casada amb una altra i ficant-se en una història d'una triangulació molt difícil, acaba suïcidant-se d'una manera molt dramàtica, molt romàntica i fins a cert punt heroica, perquè ell tracta de salvar aquella situació. Clar, la novel·la de Werther ens diu molt bé com no hem d'informar del suïcidi, perquè després de la publicació d'aquella novel·la hi van haver tota una sèrie de suïcidis mimètics. Com no hem d'informar? Doncs no hem d'informar amb tot aquest component romàntic que fa que visquem a la persona que ha pres aquella decisió com algú que no tenia més sortida i amb la qual ens podem identificar molt. Però parlar-ne i tant que se n'ha de parlar. I finalment, clar, és cert que aquest efecte mimètic hi pot ser, però sempre hem de posar la balança, les repercussions que té informar sobre el suïcidi, però també, potser no ho hem fet prou, les repercussions de no informar-ne, i això potser sí que ho hem de tenir molt en compte.
Moltes gràcies, Roger. No sé si... Carla, tu volies afegir alguna cosa? No? Vale, és que m'has fet així. Si voleu, sí, però vull dir, ara mateix no... Doncs si ningú de la taula vol afegir res més, com ja estem en el temps que hem quedat, de les 5, escoltem a la gent, obrim el debat, doncs les diferents persones, no sé, si voleu anar demanant la paraula, vosaltres sou de metges, oi? Si voleu... He vist que comentàveu coses, per això us dono ja, si voleu, ja us dono la paraula. Tenim a la Txelo i a la Anna, no? Anna Robert Segarra, secretària de formació del sindicat interventora de l'agrupació de psicòlegs de metges de Catalunya, i al seu costat la Txelo Casado, psicòloga clínica i membre de la direcció de metges de Catalunya, i també secretària de l'agrupació de psicòlegs de metges de Catalunya. Doncs, Anna, quan vulguis. Hola, moltes gràcies. A banda del càrrec sindical, jo soc psicòloga clínica de Benito Meni, vull dir que treballo amb adolescents en crisi i el tema del suïcidi el tenim sempre sobre la taula, és un tema que personalment sempre m'ha interessat molt. Felicitar-vos perquè en una hora heu donat un recorregut molt ràpid, però heu anat tocant pel que al meu punt de vista són els punts cabdals i que s'havien d'anar tocant, de sí informar, però informar com, no parlar de manera personalística i donant detalls molt concrets, sinó d'una manera més general, que permeti a la gent no identificar-se amb aquella persona que s'està suïcidant, però sí poder entendre el que suposa el suïcidi en quant a alleujament del malestar. Llavors, en aquest sentit, crec que heu fet molt bé aquesta tasca. Llavors, portar una reflexió sobre el tema ètic, que ja que esteu amb aquests reptes ètics, doncs clar, aquí s'ajunta una miqueta un dret i un principi ètic, el dret d'informar, de donar una informació, d'arribar a la població, i el principi ètic de no ser maleficent, de no maleficència. Moltes vegades, quan fem reflexions, primem la suposada beneficència que pensem que podrem fer des del nostre narcisisme sovint, a vegades inconscient o a vegades pot ser poc reflexiu o qualsevol circumstància, però que sí que hauríem d'anar una miqueta amb el primer notxere d'intentar no fer mal i veure què és el que podem aportar. Amb aquest tema tan sensible, què és el que podem aportar, que sigui innovador, que no sigui centrat en el detall, sinó que pugui arribar a la població. I una miqueta que també heu estat parlant de la salut pública, recuperar aquest fil, sí que el suïcidi és un tema de salut pública, que moltes vegades el tema del tracte periodístic, el tracte que es dona a la qüestió en si, és el que determina una miqueta l'efecte que es pot produir, i no oblidar que pot ser un arma de doble fil, que pot ser una miqueta una cosa que pot anar cap a un cantó o pot anar a un altre, i recuperar aquesta importància de fer un cura, de respectar, de posar-se en la pell, d'intentar no entrar en la vivència concreta potser, sinó ampliar una miqueta el foco i arribar a aquests determinants que heu anat comentant, però sobretot felicitar-vos, m'ha agradat molt. Txelo, si vols afegir... Sí, jo també felicitar-vos. La veritat és que crec que heu fet una jornada, veníem amb moltes expectatives, però a mi m'ha agradat molt que es parli d'atenció a la persona, d'aquesta atenció a la gent vulnerable, de no estigmatitzar, de saber què tens darrere una persona, aquella notícia que estàs donant. Parleu molt dels joves, jo em dedico més a l'altra banda, estic també a una unitat de psicogeriatria, el suïcidi amb la gent gran, també és un tema per nosaltres cabdal, perquè és molt prevalent. Estem davant d'un moment que sí que és veritat que s'està posant a sobre de la taula tractar l'estigma. Venim de la pandèmia, agrair també als periodistes que han apostat pel tema de la salut mental, perquè sempre s'ha potenciat, però l'heu visualitzat i necessitem que el visualitzeu, perquè els professionals estem i seguim estant, però realment l'heu visualitzat i no s'ha d'oblidar. Abans deien, clar, al final acabem normalitzant que això ja ha passat i d'alguna manera no se'n parla tant. I tenim moltíssima causística de gent que encara està patint moltíssim. Heu parlat del Codi de Risc de Suïcidi, d'aquests programes, els coneixem, els tenim, els utilitzem. Nosaltres, el nostre dia a dia fa que tinguem molt present el suïcidi. Crec que se n'ha de parlar amb dignitat, s'ha de parlar sent proactiu en el sentit de visualitzar que això existeix i que s'ha d'ajudar i s'ha de poder parlar. Em sembla que ho heu fet molt bé, o sigui que si aquesta és la línia de comunicació, tots aquests joves
que tenim aquí és el futur, doncs felicitats. Si voleu, anem seguint la... Sí, seguim amb l'Albert Calatrava, cap d'informatius de TV3, quan vulguis, Albert, si vols Dono fe que afegir. discutim molt els temes a TV3. No, jo molt senzill, jo volia plantejar si vosaltres considereu que falta formació a les redaccions sobre aquest tema, perquè fem molta formació de temes econòmics, fem formació de temes informàtics, evidentment, i d'altres qüestions com periodisme jurídic, però jo tinc la sensació que aquesta sensibilitat que reclameu per tractar aquests temes no la tenim la gran majoria de la redacció. Tenim molts un llibre d'estil, la majoria de mitjans de comunicació, que de manera genèrica és abordarem el suïcidi si la persona és de rellevància o té un interès general. Qui determina l'interès general? I després, jo també crec que ens falta aquesta formació perquè hem de destarrar dels, no tant d'informatius, però sí de programes d'entreteniment, de programes esportius, un llenguatge que d'aquí 10 anys, 15 anys, la gent dirà que fem vergonya. Igual que tu mires programes de fa 10-15 anys i veus comentaris masclistes, misògins, que en programes de televisions o de ràdios generalistes, no estic parlant de programes molt residuals, jo crec que quan ara mateix, i això ho tenim tots nosaltres, programes esportius, programes d'entreteniment, que gent es diu estàs boig, això és una bogeria, aquest és un bipolar, estàs esquizofrènic, i es diu amb una naturalitat que crec que a les redaccions necessitem que gent especialista ens vingui i ens digui és que no podeu dir això com fa 10 anys no es podia dir i tu mujer què te va hacer de cenar cuando llegues a casa, que era un comentari molt habitual i que ningú es posava les mans en cap. Llavors no sé si entre tots podem reforçar perquè aquesta formació arribi a les redaccions i sobretot que s'eliminin d'una vegada ja aquests comentaris que semblen normals però que no ho són. Moltes gràcies. Sí, bueno, si vols, sí. Si és breument, si no, quan acabi molt la ronda... breument, per al·lusions, el que ell deia, potser hauríem de fer una formació tota la redacció, i el que dius del llenguatge, és a dir, hem fet temes d'això que dius del llenguatge, quan obertament, que és una associació que fa molta divulgació sobre la salut mental i per trencar l'estigma i el tabú, clar, n'hem fet temes, hem parlat d'això, però després no ens ho apliquem. Alhora, nosaltres sí teníem preparat a TV3 des d'informatius, però per tota la cadena, unes pautes de quan parlar, com parlar, però almenys qüestionar-nos, perquè no hi ha la veritat de mai treure una imatge depèn, no? O el que deies de segons quin incident no dir que tenia un trastorn mental. Estic bastant d'acord, però no el 100%, perquè no hi ha mai el blanc o negre, no? Depèn. Però bueno, només això, que sí que és veritat que cal formació i que ho tenim allà present i en mente. Breument, recordo quan vam fer la trucada, la videotrucada de tots, una frase meva va ser crec que ens falta formació i també ens falta detectar qui ens ha d'impartir aquesta informació, perquè pensem que altres periodistes que portin més temps fent temes de salut mental, metges, psicòlegs, famílies que han detectat que depèn com es tracti el tema, famílies que tenen casos propers que segons han detectat com es tracta el tema els ha fet mal, jo crec que el primer pas seria diagnosticar qui ens ha de fer aquesta, detectar-ho i enumerar-ho, qui ens ha de fer aquesta formació, que també estaria bé, però sí, estic d'acord amb tu que ens falta a tots. Doncs seguim la ronda d'intervencions de la Fila Zero amb el Joan Maria Claveguera, periodista, coordinador de pràctiques del grau en periodisme i professor d'aquí de la facultat. Sí, felicitats per les vostres intervencions per abordar un tema que considero que és molt feixuc i que dona per moltes hores de debat. Jo acostumo a entrar en aquestes taules rodones amb incògnites, i en un tema com aquest entro amb incògnites, i sempre surto encara, no amb més incògnites, però amb algunes se m'aclareixen, però d'altres se me n'obren de noves. S'ha parlat de respecte i de dignitat en la informació, empatitzar amb les persones, s'ha parlat, hi ha hagut una frase del Roger Vallescà, que per mi és molt important, cal parlar de suïcidi, però no de suïcidis concrets, però aquest és un tema que amb el temps s'ha abordat des de diferents criteris i els criteris han anat canviant amb el temps. La discussió de si hem de parlar
de suïcidis o de si una persona o una altra ha mort per causes de la droga, ha obert grans debats. Hi ha persones favorables a que es digui que una persona famosa ha mort de la droga perquè considera que això salva altres vides d'altres persones, i d'altres han considerat que no s'ha d'informar perquè és entrar en l'interior, amb la vida personal d'una persona determinada. I crec que això no sé si encara ho tenim prou clar ni si ho aclarirem amb el temps, perquè una cosa és la teoria i l'altra és la pràctica. Jo he tingut la sort de treballar en mitjans públics que són els que més han respectat aquests codis deontològics, en televisió sobretot, que és on el periodisme esdevé més espectacle. I l'altre, deia que una cosa és la teoria i l'altra és la pràctica, perquè després ens trobem amb alguns mitjans, sobretot televisius, que en fan de la sang, en fan espectacle. Si no hi ha sang, no hi ha notícia. Això no és que ho digui jo, és que ho diuen els alumnes, ja que sóc el coordinador de pràctiques de periodisme d'aquesta casa, que han fet pràctiques de periodisme amb alguns mitjans televisius i han vingut a dir-me farts que aquesta teoria es compleix cada dia. Si no hi ha sang i no es troba una persona que plori i que parli de la mort del seu fill o del seu germà, no hi ha pràcticament notícia. Per tant, la pregunta que jo faria és com es combat també aquestes pràctiques amb aquests mitjans que vulneren aquest codi deontològic que vosaltres, els mitjans aquí representats, jo estic absolutament convençut que defenseu i que practiqueu dia a dia. Els que esteu aquí representats, i no ho dic perquè sigueu, sinó perquè n'estic convençut, perquè els consumeixo, però n'hi ha d'altres que no. Potser la pregunta l'hauria d'adreçar més al Col·legi de Periodistes o al Consell de la Informació de Catalunya. I l'altra, la que sí que us dirigeixo a vosaltres, és quin model mediàtic tenim en el qual ens hem d'emmirallar. És a dir, quina societat mediàtica ho fa bé i quina no ho fa prou bé. Quina nació té mitjans de comunicació més pròxims a les teories que vosaltres heu posat damunt de la taula i quines no ens han de servir d'exemple de res. No sé, potser he obert també moltes incògnites que m'agradaria que algú de vosaltres hi donés resposta. Vull que intervinguin els estudiants i estic patint. Moltes gràcies. Veig que hi ha ponents que ja han anat apuntant potser després. Quan acabeu la ronda intentarem fer breus intervencions sobre aquest tema de mitjans que ho fan bé, mitjans que ho fan malament, com compartim, quan compartim per la mateixa audiència, uns amb una ètica i altres altres, etc. Tenim també el doctor Jaume Suau, investigador principal del grup de recerca DigiLab de la nostra facultat. El que vulguis comentar-nos, no sé si des del món de la recerca això ho aneu estudiant. Doncs molt bé, Patrícia, gràcies per tot. Primer, ha estat molt interessant, m'ha agradat molt escoltar les diferents intervencions. Jo miraré de ser breu i agafar una miqueta el fil del que estaves comentant tu, en el sentit que nosaltres vam fer una investigació fa un parell d'anys en diferents països a nivell europeu sobre com veien els ciutadans que els diferents mitjans de comunicació dels seus països havien donat cobertura del Covid, de la pandèmia. I em va sorprendre el cas que els que pitjor valoraven la feina dels mitjans de comunicació eren molts de ciutadans espanyols, especialment en el tema que estaves comentant tu, que és el tema de donar cobertura sobre el tema del Covid des de punts de vista sensacionalistes. Per tant, agafar una miqueta la teva pregunta, també comentar a veure com veieu que això es podria, perquè està molt vinculat també, evidentment, en temes de salut, com podríem intentar millorar aquesta situació. I ja que estem parlant del codi deontològic, teníem també una altra recerca de fa un parell d'anys que deia que Espanya era el país dels que vam estar mirant que menys periodistes deien que coneixien el codi deontològic. Per tant, ja que estem aquí en família, què podríem fer per millorar el coneixement del codi deontològic, especialment entre aquests que estan aquí al darrere, que és la gent jove, que els periodistes joves són els que deien que tenien menys coneixement, el qual és greu perquè surten de la facultat. No vam preguntar quants ells eren del que seria Blanquerna, però estaria bé també pensar una miqueta això. Doncs tenim el tema de les imatges, que no l'hem tocat gaire, i tenim la professora Sandra Balcells, fotoperiodista
i a més és la persona responsable d'Acció Solidària de la facultat, que també està en contacte amb altres col·lectius que tampoc hem parlat molt, com la pobresa, etc. I també forma part del CIC i rep molt dels casos d'aquests. Sandra, el que vulguis comentar-nos, la teva aportació, sisplau. Bé, en primer lloc també felicitar-vos perquè m'han semblat intervencions molt ben sintetitzades i potents. Jo només podria fer una reflexió personal i després una pregunta. Sí que ha sortit la paraula imatge i l'ha dit el Roger quan ha dit justament no ens quedem amb el titular i les imatges. Aquí s'ha parlat de visualitzar però sense mencionar la plasmació gràfica. I jo crec que aquest és un debat amb el que estem immersos des de fa molt temps els fotògrafs i càmeres per la tendència creixent cap a una paternalisme visual, una actitud molt conservadora i un fenomen, des del meu punt de vista, d'infantilització de la societat en negar la visualització del dolor, del patiment, etc. La cobertura del Covid va ser un exemple claríssim. Els problemes que vam tenir per accedir ja no a l'epicentre dels llocs on moria la gent, sinó simplement on la gent estava malalta, els familiars, etc., va ser una censura, jo crec que brutal. Aleshores, això com a reflexió, com a fotoperiodista també, com a consellera del CIC, que intento aportar algú de llum al tema de les imatges, no sé si sempre s'aconsegueix perquè són debats molt complexes, però la pregunta seria també com penseu vosaltres, com a experts, com s'hauria de tractar gràficament aquesta informació sense caure en contrallums, imatges d'esquena, plans de tall, etc. Moltes gràcies. Gràcies, Sandra. No sé si oi que vosaltres, perdó, si no, disculpeu-me, sou de Salut Mental Catalunya, que heu arribat, oi que sí? És que us tenia, no us conec personalment, però us tenia les fotografies. Si voleu fer alguna intervenció, és l'Elisenda Ferrer, directora d'Incidència i Comunicació i Aliances de Salut Mental Catalunya Federació, i no sé si també intervindràs Marc Novel, responsable de Comunicació i Premsa també de la mateixa federació. Doncs hola, encantades que ens doneu la paraula. La veritat és que jo tenia la sensació que el debat aquest de si se n'ha de parlar o no se n'ha de parlar ja l'havíem tingut i ja estava una mica passat, que jo tenia molt clar que sí que se n'havia de parlar. El 2019 vam fer una campanya justament per dir que se'n parlés i vam posar a una taula totes les entitats de salut mental dedicades al suïcidi de la xarxa nostra. Entre elles també hi havia després del suïcidi que porta la Cecília Borràs, i el lema que va sortir era parlar i escoltar salvavides. Per tant, pensàvem que aquesta pantalla l'havíem superada. El que passa sempre ens queda el com n'hem de parlar, i una mica el que plantejava, si parlem del suïcidi en singular com a subjecte o dels suïcidis de les persones en concret. En tot cas, vull dir, i després també recordar que el 2016 el CAC va treure unes recomanacions pels mitjans audiovisuals sobre com parlar també de la mort per suïcidi. I feu l'apunt aquest que no parlem de suïcidi, sinó de la mort per suïcidi, que és el que sempre les entitats que treballen el tema ens proposen, parlar de mort per suïcidi, no de suïcidi. I perdoneu que sense ulleres no m'hi veig. Perdoneu. En tot cas, també comentar que a l'hora que els mitjans vulgueu fer peces sobre aquest tema, les entitats que ens dediquem a això, ens oferim a ser els vostres aliats i ajudar-vos a enfocar el tema des de la primera persona, però també no des d'una persona, sinó sempre una mica des d'aquesta mirada que dona l'associació, que és un tema més col·lectiu. No és un cas que pot ser un cas extraordinari, sinó d'un cas més col·lectiu, que és més plural, per dir-ho d'alguna manera. Marc, tu volies afegir alguna cosa més? No? No cal? Jo volia posar de relleu el que comentava ella de la primera persona i el que ha comentat també la Carla del concepte de supervivent, que crec que és molt important donar veu a aquestes persones. Res més que això. Moltes gràcies per la vostra intervenció. Doncs, Carla, tu volies intervenir. Us demanaré una petita ronda als que vulgueu intervenir, siguent breus i recollint les preguntes, comentaris que
que pugueu perquè doni temps que els estudiants facin les seves Val, preguntes. intento, mira, no ho respondré 100% tot, però algunes de les coses que sí que he pensat que tenia alguna cosa a dir i intento ser ràpida, encara que és difícil perquè, en fi, diria moltes coses. Tema formació, estic molt d'acord amb la pregunta, jo me l'he plantejat moltes vegades, sempre penso després, formació per fer què, no? És a dir, la formació soluciona tot, jo sempre penso en una cosa amb el periodisme i ho penso molt amb els joves que veig que venen a la redacció. Crec que hi ha una tendència a que t'espanti allò desconegut i que ens espanti una mica el dolor. Llavors, jo per mi la millor escola és que en la vostra vida privada estigueu en contacte amb el dolor i, si pot ser, sortiu dels vostres barris i visiteu altres llocs on us trobareu persones que són diferents a les nostres respectives bombolles, no? Perquè és necessari després per exercir bé l'ofici que això no ens espanti, que no ens espantin les persones que són diferents i que no ens incomodi el dolor. Vull dir, en les converses que teniu amb els vostres amics, segur que us ha passat de vegades, que quan algú diu determinades coses, hosti, sembla que hi hagi una incomoditat, que després és molt difícil fer bé l'ofici si el dolor t'incomoda d'aquesta manera. 2, tema codi deontològic. Evidentment és molt important que s'aprengui que és important que els periodistes el sàpiguen. Jo sempre he pensat que en aquest ofici la millor formació és una bona redacció. I per tant, sí, s'han de conèixer els codis deontològics, però jo crec que el millor és passar per una bona redacció on a través de l'exemple aprenguis què s'ha de fer i què no s'ha de fer. I després aquesta cosa tan complicada sempre del límit, perquè jo crec que el gran problema és què és sensacionalisme i què no és sensacionalisme. I moltes vegades no és el tema en si, sinó és com el tractes, està en els detalls. Jo us explico un exemple molt curt, però que per mi va ser molt important d'aprendre. No és sobre salut mental, però sí que crec que té relació amb com tractar situacions delicades. Quan hi va haver l'accident de Germanwings, que jo estava en directe, vam estar en directe moltes hores, dic accident i no és un accident, és una tragèdia de Germanwings. A mi els meus caps en un moment donat em demanen començar a explicar les vides de les persones, hem d'explicar qui hi havia en aquell avió. I jo vaig tenir un moment una mica d'estupenda i de dir, escolta, jo vull fer només periodisme rigorós i no vull ser sensacionalista i no vull explicar els noms i tal. I el meu jefe, això és molt fàcil imaginar-se, una conversa serena, però us heu d'imaginar minuts de publicitat, molta tensió, vull dir que són situacions molt complicades. Ell em va intentar fer entendre que jo allò ho havia d'explicar. Vam posar una antena com vam acabar podent. Aquella nit vaig escoltar els meus companys d'Hora 25 i va aparèixer una periodista que és meravellosa i amb una base molt suau per sota i d'una manera molt elegant i molt bonica va començar a explicar algunes de les persones que coneixíem que anaven allà. I va explicar, es deia Maria, tenia 38 anys, sabem que s'havia casat feia 2, que treballava a tal lloc. Ho va fer d'una manera, de veritat, molt bonica. I jo ho vaig escoltar i vaig pensar, val, és allò. És a dir, ell ha estat capaç d'explicar detalls, i van donar detalls. És que el dia que només ens dediquem a donar xifres fredes estem acabats. Va explicar coses, però ho va explicar amb un tacte, amb una sensibilitat, que era un homenatge gairebé cap a les persones que hi havia en aquell avió, perquè el que havia passat ens importava perquè allà hi havia vides humanes. I per tant jo demanaria que sempre que es parli de sensacionalisme no ho malentenguem com que hem d'explicar xifres fredes i agafar distància. No hem d'agafar una distància freda de les històries, hem de posar-les amb sensibilitat en antena, en un paper o on sigui necessari. Quan es va acabar la cobertura de Germanwings recordo que em va escriure una persona, i és dels millors correus que jo he rebut, que era un familiar, i em va dir et dono les gràcies per com ho heu tractat. Hosti, no hi ha res millor, no? I molt d'acord amb el que heu comentat, que jo ja ho deixo pels companys si volen dir alguna cosa, i sobretot els que feu tele, jo vigilaria amb infantilitzar la nostra societat. És a dir, que les imatges són dures, és que el món és un lloc difícil i l'hem d'explicar. El que passa que quan ho expliquem, insisteixo, és necessari posar-ho en context i que tingui un sentit. Quan tu expliques quan tu foses una foto de l'Ailan que s'ha mort arribant a unes platges, té un sentit aquella imatge o no té un sentit? Bueno, sí, té un sentit. A Europa hi ha nanos que s'estan morint, hi ha nens petits que es moren a les nostres costes perquè els hi tanqueu les fronteres. Té sentit publicar-ho, perquè no és dolor per dolor. Jo estic molt d'acord amb aquesta reflexió de no infantilitzar-nos. Algunes qüestions així ràpidament. Agraeixo molt a la Xelo que hagi parlat del suïcidi en la gent gran perquè m'ha fet pensar que no en parlem. I és veritat, parlem molt sobretot de la gent jove i he pensat, ostres, per què no parlem d'això? És que de fet és un tema, fa molt, no he llegit cap informació, cap notícia, cap reportatge, vull dir, així recent, no el tinc present, per tant t'ho agraeixo molt perquè m'ho emporto d'aquí, t'ho asseguro. Com es combat la pràctica dels mitjans que no respecten el nostre codi o que només busquen sang i fetge? Jo crec que
si no m'equivoco, sobretot són mitjans privats, no?, que tenen aquest estil, que busquen un tipus de públic, i els mitjans privats, si no tenen audiència, no tenen raó de ser. Aquell programa on s'emeten aquests reportatges, tot aquest sang i fetge, deixa d'existir. Jo estic convençuda que només hi ha una forma de combatre-ho, que és amb molta formació, molta educació, molta cultura, o sigui que la gent, sobretot la gent jove, la gent que creix, quan veu allò, que no li agradi, que no és el que busqui una informació més veraç, més contrastada, més treballada, no trobo una altra fórmula de lluitar contra això, sincerament, és molt complicat, perquè al final sempre hi haurà periodistes, tots hem de menjar, tots hem de treballar, sempre hi haurà gent disposada a fer aquesta feina, per tant jo crec que ho hem d'atacar per aquí. I del tema de les imatges, que també volia comentar, és veritat, és un debat que hem de tenir i que tots dubtem d'aquesta imatge, fareix moltes sensibilitats o és la realitat i l'hem d'explicar. Jo dubto moltíssim quan m'enfronto a un tema complicat, però també hem d'anar molt de compte que quan no ens deixen fer una fotografia, jo vinc de premsa escrita, però és igual, prendre imatges amb una càmera, que sota aquell discurs, aquella protecció de no, això no ho fem per no ferir sensibilitats, que el que no s'estigui amagant realment sigui un no prenguis fotos perquè la meva gestió és un autèntic desastre i no vull que això ho projectis. Llavors, això passa molt sovint i això ho hem de denunciar, això ho hem d'explicar. Si no hem pogut fer fotos del Covid, no vol dir treure la persona morta, però de les bosses acumulades i 1.000 fotos que es podien fer sense treure una persona morta, si no ens ho han deixat fer, segurament era per no donar una imatge de pèssima gestió. Doncs això s'ha d'explicar i això no ho expliquem. Posem el peu de foto de la foto que sí que ens deixen publicar o que finalment trobem la solució que trobem, però ningú explica que no ens han deixat fer la foto que volíem fer. Doncs ho hem d'explicar i ho hem de denunciar. I jo em quedo amb aquí perquè la Marta també voldrà contestar alguna cosa. No, jo crec que la resposta sou vosaltres, és a dir, que no hi hagin mitjans que no respectin aquests codis estan els futurs periodistes, que no hi hagi periodistes que no acceptin això. I jo ho puc dir perquè jo quan vaig sortir de la facultat i als 2 anys que jo anava treballant a TV3, però temporal, marxava, jo en un moment vaig treballar en una productora i feien era un programa i jo havia de convidar 2 persones per fer un debat i llavors una em va dir no, jo sí ve aquesta persona, jo no participo en aquest debat i ells em van dir no, és que tu els has de dir que no hi serà i sí que hi serà. Jo aquell dia vaig anar i jo vaig dir plego d'aquesta feina i me'n vaig anar a l'atur, no me'n vaig anar a l'atur perquè com que vaig plegar voluntàriament no vaig tenir atur. Per tant, si ens agrada la nostra feina, si ens la creiem, hem de posar uns mínims i que hem de complir, i si no, jo m'anava a fer una altra feina tan tranquil·la, perquè jo no vull fer aquest tipus de feina i perquè per treballar bé necessitem unes condicions mínimes i això és una cosa que hem de reivindicar nosaltres. I el que deies d'imatges, és difícil la imatge, és difícil fer-la amb gust. Jo el que tinc clar que no s'ha de fer és, en premsa és molt clar, no posar pots de pastilles. I més sabent les que funcionen millor i que aquella persona probablement té accés a aquelles pastilles si ha estat en segons quin tractament. És a dir, hi ha coses que tinc clares que no i després els contrallums. Vam començar fent contrallums a contracor, intentant convèncer i jo crec que després de molts anys ja no fem contrallums perquè què els explicàvem? Hòstia, és que no ets un delinqüent, no has fet res mal fet. T'aparta, t'estic jo estigmatitzant i jo el que vull és combatre-ho. Doncs parlant-ne molt, ara ja no fem algú que no vulgui donar la cara perquè ja fa més mal que bé. En un inici vam anar cedint. Jo crec que no hi ha la resposta correcta. En tot cas, el mateix, què aporta? Ensenyar com ho ha fet, no. Tractar la imatge amb delicadesa és difícil. Bé, jo... No sé, a veure, la majoria de comentaris que s'han fet o de preguntes són més de l'àmbit de la informació del periodisme i aleshores jo potser no m'atreviré a donar massa respostes, però sí fer 4 o 5 comentaris, sí, no? Començaré pel que acaben de dir, sobre el tema de la imatge. És que, clar, jo he començat dient que la salut mental és intangible i aleshores posant imatge a la salut mental és molt més difícil que altres coses. Aleshores, el repte és fabulós, A més, a mi m'agrada molt el tema de la fotografia, és molt difícil. I en tot cas sí que penso que hem de tenir molt en compte que cada cop la gent s'atreveix més a donar testimoni. Fa poquet vam fer una jornada de salut mental on van venir uns joves a donar testimoni de les seves problemàtiques i això ara ens era molt més complicat. Jo els hi vaig dir, ostres, és que s'us ha d'agrair moltíssim, sou molt valents perquè posar la cara i tal, i això
penso que pot produir un efecte molt ràpid. Això sí que ha de ser mimètic, no? És a dir, la gent mimetitza també aquestes coses, no? Que quan un parla de salut mental i diu jo he tingut el problema, jo he tingut un trastorn de la conducta alimentària o el que sigui, no? Per tant, això és una cosa que sí que hem de mimetitzar. L'altra qüestió és que, molt breus els apunts, que és veritat també que parlem molt de salut mental en mitjans, però és veritat també que es parla molt de la política de la salut mental, més d'això que comentava abans la Sara, de si s'han fet tants inversions, de si falten psicòlegs o professionals, etc. I això és també molt important. Però jo em referia també a que parlar de salut mental és anar una mica més enllà, és començar a que la gent visualitzi que no estan sols, que aquesta problemàtica és molt freqüent, i justament per fer aquest efecte mimètic. Aleshores, aquí també cal vigilar moltíssim amb la banalització de la salut mental, és a dir, parlar-ne no vol dir parlar-ne de qualsevol manera, sinó parlar-ne de forma acurada i tampoc exagerada. I aleshores hem d'intentar no banalitzar els diagnòstics, inventar-nos diagnòstics, inventar-nos situacions que no ajuden en res. I finalment, pel que fa a la qüestió deontològica, al Col·legi de Psicologia, els psicòlegs, també tenim el nostre codi deontològic i el que no sé si el de periodisme preveu sancions o no, perquè aquest és un tema important, és a dir, un psicòleg quan no compleix amb el codi deontològic doncs se'l sanciona i fins i tot si és un incompliment greu doncs se'l suspèn. I si és molt greu, doncs se'l suspèn de manera definitiva, perquè hi ha persones que no saben treballar, ho sento, és així, i penso que igual la diferència és que la professió de periodisme no és una professió regulada en el sentit oficial i tal, i això jo crec que és un inconvenient perquè la professió de periodisme des del meu punt de vista és fonamental a nivell social. Teniu una tasca davant que és importantíssima i que per tant s'ha de fer molt bé perquè sou d'alguna manera els ulls de la gent per poder copsar una complexitat social que se'ns escapa. Nosaltres veiem les coses que veiem al nostre voltant, però els que ens feu veure les coses com són a fora sou els periodistes i aleshores això s'ha de fer molt i molt bé. Moltes gràcies, Roger. Ara sí que, si us plau, em demanaven ja alguns estudiants la paraula. El primer que crec que ha estat el Gerard Guerrero. Hola. Digues. Primer de tot agrair al Col·legi de Periodistes i al Consell d'Informació i a la facultat per organitzar això i a vosaltres per les intervencions. Se m'obren moltes qüestions, però dues que us volia plantejar és una. Parlava la Carla d'humanitzar i de tractar bé les persones. Llavors jo em plantejo si potser hem de deixar de fer la feina d'una manera autònoma i quan tractem aquests casos potser hem de col·laborar amb altres professionals perquè a vegades, i més en un paradigma digital, les conseqüències de publicar una informació poden ser devastadores. Hi ha casos, per exemple, una vegada tractava això, un tema d'obesitat i una cosa que començava a fer-li molta il·lusió als protagonistes, els comentaris després a les xarxes socials de la publicació de l'article són devastadors i acabes destrossant realment la intenció que tenia inicial. Llavors potser hauríem de garantir participar amb psicòlegs, amb centres de salut que ens acompanyessin i fessin un seguiment de l'atenció que tindrà després que surti aquesta notícia. I l'altra qüestió és, parlaves també de tragèdies molt grans, però també n'hi ha de més petites que ara són molt més habituals, potser és el cas de violència de gènere, agressions homòfobes i tot això, i ens sembla tan gran, crec, el fet o la gravetat que és que a vegades ens oblidem que després de la notícia de que l'han maltractat, la persona segueix portant tota aquella història i potser no surt com afronta psicològicament o com acaba gestionant tot el que li ha passat inicialment. Llavors potser hem de veure les coses més en profunditat i fer un seguiment més extens i no quedar-nos només en el fet noticiós. Mira, dues coses del que has dit. La primera, treballar en xarxa, això és una cosa molt important. Nosaltres fem una feina que és veritat que la fem de manera individual, però jo crec que tots els periodistes que estem aquí, o almenys jo, no he tirat mai endavant un tema sense haver-ho consultat. El que comentava la Marta, que és molt important, és a dir, hi ha un diàleg evidentment a la redacció i després us recomano molt que coneixereu a molta gent, que és una cosa meravellosa d'aquest ofici, és que coneixes a molta gent.
quan tindreu gent de confiança qui preguntar-los les coses. I fins i tot moltes vegades amb temes molt delicats es pot parlar, escolta, com veus això, com veus allò, trobareu la manera, segur, de parlar-ho amb l'altre. Vull dir, sí, l'altre d'estar present. I després, a mi quan m'han passat de vegades problemes del que comentes, hi ha una cosa molt fàcil que també et permet la tecnologia, que és que de vegades, escolta, desactivarem comentaris. Vull dir, aquí no es ve insultar, saps el que et vull dir? I després, el que comentaves de fer un seguiment, que és un tema molt interessant, com tu segueixes les històries, té a veure amb una cosa fonamental en el periodisme, que jo no m'hi vull entretenir molt perquè és molt pesat anar-la repetint sempre, però aquest és un ofici que sovint és precari. Per tu seguir determinades històries necessites dues coses. Un, que les víctimes vulguin parlar, això els demana un esforç de valentia molt important, jo crec que aquest és un problema que tenim de vegades, que és que els estàs demanant gairebé actes d'heroïcitat, bueno, no d'heroïcitat, però sí és exposar-se molt, i després que necessites tenir temps de seguir la història, temps per dedicar-li, i això de vegades anem tan accelerats que no ho fem, però estic absolutament d'acord en que és imprescindible, no és que s'hagués de fer, és que és imprescindible que determinades històries les seguim, perquè si no només ens quedem com en l'inici de la superfície, en el succés, i necessitem donar continuïtat per arribar als temes de profunditat. Deies, perdó. Del que diu la Carla, que ho trobo molt interessant, crec que molta gent al·lucinaria, i els estudiants també, si sapiguessin el nivell de col·laboració i de consulta que tenim entre periodistes que seguim la mateixa informació però que són de mitjans, que són competència en el mercat, però en canvi assolim fins i tot una confiança, una amistat, que de vegades la consulta li fas a una persona del mitjà contrari, ja m'enteneu, i crec que amb això podem estar tots d'acord. Després, el tema de quan dius parlar amb psicòlegs, ja si fem bé la feina, aquell article, aquell reportatge, tu ja consultes professionals. L'Elisenda deia, ens oferim els mitjans per parlar-ne. Aquí també he notat un canvi. O sigui, fa un temps tu volies parlar de segons quins temes i no trobaves, ja només la família de la víctima o la gent que té problemes de salut mental, els propis professionals que el tracten, a trobar les portes no les trobes tan obertes com ara. O sigui que hem notat un canvi en la societat que per nosaltres és fantàstic, però que l'agraïm moltíssim i que hem de recórrer més encara, però que gràcies de veritat perquè ara sí que us trobem i fa un temps no era tan senzill, us ho asseguro. I ja està, era això. No, és molt interessant. A nosaltres també ens agrada fer seguiment de temes i a vegades ens despistem o tenim molta feina o així, però el vincle que tu fas amb la gent quan tu entres en una història és que jo aquesta setmana em va escriure una dona amb la que jo havia fet un reportatge sobre càncer de còlon perquè em va veure no sé on i potser fa 3 anys que el vaig fer i tornes a reprendre la història. I aquest cap de setmana, em sembla que s'emetrà diumenge, reprenem una història de dos històries de dones que van fer quimioteràpia estant embarassades, que era una cosa que es fa a Vall d'Hebron, i reprenem les seves històries, quants anys després? Potser són 5 anys després o així. Una ja no hi és. Una és morta, i ens ho explica el seu marit, o sigui, que quan tu fas... Jo quan dic empatitzar és que ho dic amb majúscules, perquè jo he plorat a entrevistes, i tu t'abraces després. Ara, tu després el que transmets ha de ser amb sensibilitat sense sensiblieria, no? Però vull dir, sí que fem seguiment, vull dir, és que a vegades potser no fas el tema, però el seguiment el tens de molta gent, i són temazos quan fas el seguiment, no? Més preguntes? No? Sí. Jo no soc exactament alumne, anava a aclarir perquè... Ho sento, jo ja vaig de sortida de tot més aviat. Maria José Recoder. Sí, de l'Autònoma, gràcies. Bé, escolteu, donar-vos les gràcies per totes les intervencions que hi ha hagut, són molt interessants. Deixeu-me que faci un parell de comentaris. Una, no només parleu, una cosa que s'havia explicat sempre en les facultats de comunicació, de periodisme, era com calia documentar-se. Que ara aquesta paraula de la documentació sembla que estigui molt perduda, però realment hi havia assignatures sobre documentació que eren imprescindibles. Tu no et posaves a escriure, ni a parlar, ni a buscar un entrevistat sense que abans estiguessis empapat, com a mínim, dels conceptes. Què és això de la salut mental, què vol dir esquizofrènia, què és un trastorn bipolar, perquè el que no farà serà anar-li a preguntar el que té... El problema és exactament això de què es tracta. O sigui, tu vas allà enteradillo, perquè si no quedes fatal i demostres que ets molt mal professional. Per tant, jo defenso molt
molt aquesta obligació que tenim tots quan exercim i quan estudiem de documentar-nos. Heu parlat de les redaccions, de que si ens parlem, jo crec que tenim un problema en els mitjans de comunicació que és la quantitat de veterans que hem perdut, gent que s'ha jubilat o que s'ha prejubilat i que, per tant, jo no estic dient que la gent jove que són periodistes ho facin malament ni molt menys, però a vegades fins i tot per temes de persones. Fulano, sí, fulano, que havia sigut, jo que sé, governador civil de la ciutat de Barcelona no sé quina època. Clar, tota aquesta memòria està perduda. Això també es pot solucionar documentant-te, però realment l'ajuda que et donaven els grans, diguem, els més joves, allò que tu feies d'aprenent i hi havia un mestre o una mestra, realment era molt útil. I deixeu-me que digui una cosa, no hem parlat de xarxes socials, el primer que ha esmentat xarxes socials ha sigut el Gerard. Jo crec que ara, sí, els mitjans de comunicació estan molt bé i que s'informa pels mitjans de comunicació únicament. Quanta gent s'informa de tot o de qualsevol manera a través de les xarxes socials. Per tant, com controlem? I controlem no ho estic dient des d'una manera de censura, sinó que apareix, les fake news, que abans se'n deien mentides a les fake news, però fake news queda més modern perquè és en anglès. Però clar, ara proliferen a una velocitat en tots els àmbits. Potser ens fixem molt en la política, però clar, en temes de salut també veiem i sentim moltes barbaritats que potser nosaltres no detectem, però que els que són professionals de la salut, de la psicologia, de la medicina, sí que diuen, ostres, però això que apareix per aquí, que es va repetint i es va repetint, doncs no és veritat. I deixeu que digui una cosa, li heu donat molta responsabilitat en els estudiants que no han preguntat, bueno, ara vosaltres que sou joves heu de fer, i no sé què heu de fer, i nosaltres, els que estem de sortida, què hem de fer? El que està passant és responsabilitat nostra, Per tant, està molt bé que els que tenen 20 anys hagin de lluitar a favor del codi deontològic, de trencar-se les banyes, de yo no trabajo porque soy tan puro que no voy a hacer no sé què. Sí. I nosaltres? Deixarem de pagar la hipoteca? Xarxes, voleu dir alguna cosa, els de la taula, o algú del públic? S'han obert més interrogants sobre les xarxes? Jo això que documentar-te, ostres, per suposat, i que no ho haguem dit, és una vergonya. O sigui, abans t'has d'empapar de tota la documentació, alhora també jo recomanaria després fer-te una mica el tonto. És a dir, tu has de tenir tota la informació, però quan fas les preguntes no anar de listillo, perquè si no, ja has donat tu tota la informació a la pregunta i ja no et responen res. Tu has de tenir la informació, però després fer les preguntes bàsiques perquè t'ho contestin. I l'altre és massa complexa per contestar aquí, no sé. Jo sí que vull fer una aportació al tema xarxes. Fake news, torno al d'abans, educació. Jo tinc una filla de 12 anys, la seva mare és periodista des de fa 30, i em ve sempre, mama, he vist, i ho compra la primera, només són 12 anys, però penso, mare, jo en casa de l'herrero cuchillo de palo ens passa a tots, o sigui que molta educació, moltíssima. I després, a les xarxes també es troben els nostres titulars, perquè ara tots els mitjans de comunicació fem xarxes, per tant, com que molta gent no passa del títol, que és el que pengem, tenim moltíssima cura, sempre l'hem tinguda, només faltaria, però tenir molt en compte que molta gent a les xarxes no passarà del nostre titular, per tant, titular, tenir clar què volem transmetre, que s'entengui allò que volem que la gent entengui, més importància que mai, justament pel tema aquest que comentaves. I el que deia, i que no faci mal que el teu titular té menys likes perquè és menys cridaner. És a dir, a mi m'és igual, jo estic més orgullosa de saber que he tractat bé el tema que no un altre que ho ha fet d'una manera més sensacionalista i té més likes, no? Bueno, això és... Després hi ha una cosa que a mi em sembla important, i ho dic també per trencar una mirada positiva, fins i tot del nostre ofici, que jo totes les dades dels grans mitjans al món ens indiquen que amb la digitalització està funcionant cada vegada més aquells que aposten per fer bé les històries. És a dir, tu estudies a dia d'avui què està tirant endavant el New York Times, com funciona el Guardian, com estan funcionant els grans mitjans i fins i tot diversos que hi ha aquí a Espanya, i la realitat és que on acumulen visites són en temes bons, en profunditat i sovint propis. O sigui, sí, hi ha molt titular cridaner, el SEO ens diu i ens col·loca a Google el que tu vulguis, però després, quan la gent ha de pagar per la informació, que tard o d'hora això serà així a tots els mitjans escrits, perquè el paper veurem què dura i com dura, però al final el que funciona són mitjans de pagament, la gent busca
els que busquen informar-se, qualitat. Vull dir que a mi això també em dona molta esperança de cara al futur. Pregunta alguna cosa més, Doncs Gerard, ja que els altres no s'animen. Per allà al fons hi ha hagut dubtes, si no ja direu. No, era sobre aquesta mateixa qüestió. Crec que sobretot mitjans generalistes, que per qüestió de mida són els més consumits, passa que tenim dintre d'un mitjà molts periodistes i personalitats diferents, i jo recordo el cas aquest de persones amb obesitat com afronten mentalment, que dius, vens a plantejar un tema diferent. A la Home estava al costat de Kim Kardashian rompe el vestido de Marilyn Monroe perquè no entrava. Llavors, clar, en un moment on pel tema que passem al digital depenem molt de les visites a la pàgina web, molt dels lectors, clar, a vegades deixem que el lector potser ens influenciï massa en coses que pot llegir, perquè jo ara mateix entro, no vull dir noms, però diaris grans i el que veus és el que veus. Pots dir noms, si vols. Tu entres al Mundo, entres a segons quins mitjans i el que veus són aquest tipus de notícies i són perjudicials per la salut mental, pel lector, per qui participa i tot. Llavors, com gestionem com hem de monetitzar els mitjans, el rol social que nosaltres juguem a la societat? Jo? No, però sempre començo, no? És un gran debat. De fet, és el debat en el que estan tots els mitjans de comunicació del món, que és com monetitzem la informació, com sabem i com ens transformem digitalment. Jo insisteixo en el que deia abans, que, tothom diu això de la gent vol llegir la Kim Kardashian. És evident que tu poses Kim Kardashian, és evident que tu poses Shakira i Piqué i allò té moltes visites, moltíssimes. Jo crec que hi ha dos models. Si tu estàs en obert, és un model. Per tant, sí, pots posar la Kim Kardashian, Shakira i Piqué. Jo el que plantejo és que quan a la gent li fas pagar per la informació, quan la gent se subscriu, sigui el Washington Post, sigui el New York Times, sigui el Guardian, que funciona per diferent, sigui el País, quan la gent paga, no paga per llegir la notícia que llegeix a tot arreu sobre la Kim Kardashian. És més, les estadístiques internes que tenim dintre del diari indiquen que el que més funciona no és això. O sigui que hi ha un percentatge, i no és menor, de gent que té moltes ganes d'informar-se, que té ganes d'informar-se bé i que està disposada a pagar. Jo, en aquest sentit, vull dir de fer un missatge positiu, perquè això també existeix. I al futur jo estic convençuda que té a veure amb la informació de qualitat, entre d'altres coses, perquè l'única manera de competir, si tu vols demanar-li a la gent que pagui alguna cosa, és fent-ho bé, sigui en salut mental o sigui en el que sigui. I a mi m'agrada pensar que aquest és el camí, i m'agrada pensar que justament la llum al final del túnel, diguéssim, de la transformació és aquesta, en què la gent pagui perquè tu li estàs oferint una cosa que no podrà llegir a tot arreu, no? Que el problema és aquest, precisament, que el contingut bo, que no és el que pot accedir tothom, és de pagament, però el dolent, diguéssim, és el que és gratuït. Clar, i això vols dir que vosaltres consumiu, perquè hi haurà més gent consumint el gratuït, no? Sí, però això són altres... És a dir, no sé si voleu dir alguna cosa, jo m'estic aquí colant, Estem d'acord. No, dic que són dos models diferents. Jo crec que quan els grans mitjans de comunicació, i aquí al final estem parlant de fer periodisme, fan grans històries on pot haver-hi un mur de pagament perquè, evidentment, allò ha costat uns diners perquè la informació costa uns diners, la informació ben feta. I jo crec que la idea no és tant competir amb el que estan oberts, sinó en el que estan tancat. Un altre tema és què llegeixen els joves, perquè les estadístiques t'indiquen que l'edat en què els joves comencen a informar-se comprant diaris o en aquest cas a subscriure no ha canviat en els últims 30 anys, en els últims 100 anys. Continua sent la mateixa. I no comencen a comprar el diari en 20 anys. Per tant, és normal que la gent de 20 anys ara mateix estigui llegint moltes més coses en obert. Veurem què fan els 30, veurem què fan els 35. És fàcil que allà es comencin a subscriure a algun espai. Doncs, si ningú més té preguntes, sí, ara sí, us heu animat. Sempre feu igual, quan ja arribarem a fora de temps i us animareu. Vinga, va, som-hi. Han de fer-ne, però els costa arrencar i, bueno, som-hi, som-hi. Hola? Vale. No, perdó. Jo soc Manuel Vilardell, estudiant de tercer de periodisme al Seminari de Ràdio, i jo volia preguntar com es pot comptabilitzar, o sigui, com es pot compaginar els titulars SEO amb tractar el tema de suïcidis, de salut mental, amb cura. Ja està. És a dir, bueno, m'heu entès, no? Vale.
És el més difícil, no hi ha la fórmula màgica, és discutir-ho i quan el tens que se'l miri l'altre, algú que no en té ni idea, que sigui d'una altra secció o que es dediqui a una altra cosa, quan llegeixes això què interpretes, no? Però vull dir, és donar-li moltes voltes, perquè el titular és el més difícil, perquè tu vols... Has dit el titular, oi? Titular SEO. Jo he entès també relacionat amb el SEO, no? A les paraules, buscar la densitat de paraules clau, etc. O sigui, no només és difícil titular, sinó que a més has de posicionar aquell contingut orgànicament, etc. Que ja va més enllà ja del sensacionalisme, sinó de les regles del joc dels algoritmes, no? És una mica això. Doncs què feu amb això? Això depèn, o sigui, cada mitjà té les seves pròpies normes. Hi ha alguns que això del clickbait, o sigui, de buscar com sigui, ho tenen superpresent, tenen una persona dedicada només a això, o sigui, hi ha mitjans de comunicació que tu fas un titular i és que ni et pregunten si vols canviar-lo o no, perquè ells entenen, hi ha un SEO que entén que amb un altre, amagant informació, canviant la fórmula, tindrà més clics i per tant que tindràs més lectures, tu tindràs més subvencions, més publicitat, més el que sigui. I això és un tema de cada mitjà. Jo vinc d'un mitjà on de moment treballem, som bastant clàssics amb això i del clickbait, no és equivocadament o no, perquè al final segurament el que guanyem en credibilitat o perquè posem per davant la nostra ètica ho perdem amb altres coses, segur, però jo vinc d'un mitjà amb això no ho tenim. Al final jo crec que és un part important l'ètica que tots tenim en aquesta professió, o sigui, importantíssima l'honestedat i l'ètica que apliquem tots, i això també va lligat a triar un titular. I al final l'ètica, o sigui, qui la té en la vida la té en la professió, és que és una cosa que és indestriable, això ho tinc claríssim, no? O sigui, qui és una persona honesta des que es lleva fins que se'n va a dormir, ho és treballant també i d'aquí no pots escapar, no? És un tema molt complicat perquè a vegades tu et diuen és que amb aquests titulars tenim més publicitat, i clar, si tenim més publicitat tenim més diners i per tant el teu sou el tens garantit a final de mes, Per tant és un tema molt complicat que jo crec que s'hauria d'abordar d'una forma molt més profunda, no diré seriosa, però sí profunda de com ho estem fent, evidentment. Deixeu, ja us vaig dir que ho intentaria i al final he arribat fins a les 2 hores. Puc dir una cosa molt curta? Però jo crec que es pot fer, o sigui, sense fer clickbait, es pot fer bé el SEO fent un bon titular. No et vull contradir, però crec que el que s'ha de fer és el que dèiem, pensar-hi molt i intentar, sense anar-te'n al clickbait, ser conscient que per posicionar necessites seguir una sèrie de regles, però això tampoc t'ha de fer perdre de vista que del suïcidi com n'has de parlar o de la salut mental com n'has de parlar. Dit en el com, has d'intentar també saber que si vols que més gent pugui accedir a aquella notícia, doncs has de tenir en compte això, i no té per què ser clickbait. Perdó, digues, Carla. No. Sabia jo que no m'aguantaria. Vaig molt ràpid. Em sembla una gran pregunta, perquè més toca el moll llavors aquest de les contradiccions amb les que ens trobem en el dia a dia i que a mi particularment em posen de molt mal humor, perquè em preocupa que el SEO ens converteixi tots plegats en una colla de... M'estalvio la paraula. Dit això... Sí, una espècie de robots, perquè estem aquí perquè som persones humanes amb criteri. Dit això, el SEO és fonamental. Hi ha diversos problemes. Google canvia el criteri de SEO depèn de Google i Google canvia els criteris cada 3-6 mesos. Això dificulta una cosa fonamental, que és que la majoria de mitjans potents al món estan formant ara mateix, tenen persones dintre de la redacció que es formen en SEO i són la persona que sap de SEO. Això està passant a tot arreu, la immensa majoria de mitjans. Què passa? Que és molt difícil anar seguint tots els criteris de Google que canvien cada 3 mesos, però en principi quan tens una persona que entén els codis això facilita molt que pugui entendre com s'ha de fer. Què s'està començant a fer en molts mitjans? Tu tens el titular que t'apareix a la home del teu diari i tu tens un altre titular que és el titular SEO. Dintre de la mateixa pàgina web en poses dos. Un és el que es mourà per Google i l'altre és el que es veurà a la home. Perquè necessitem que els temes estiguin ben posicionats, és una cosa fonamental, però alhora evidentment hem de titular bé, sempre. També SEO permet titular bé, el que passa que és veritat que hi ha coses concretes de paraules que han d'aparèixer i que jo francament no en tinc ni idea, però per això està bé tenir gent formada en SEO a qui tu li dius, perdona, quina és la paraula clau que ha d'aparèixer en aquest titular? I t'ho diu i a més ho pots col·locar en un espai on no està visible, diguéssim. No sé si he respost a la teva pregunta. L'altre dia vam fer una formació molt interessant on va estar el cap de producte del New York Times i ens va parlar molt del tema de SEO i justament de com estava organitzat i ens explicava una mica aquestes coses i és molt interessant perquè és veritat que el futur, encara que a mi em repeteixi, va també una mica d'això, no?
Una cosa més? Sí, doncs ja perquè se'ns acaba el temps, fes l'última intervenció i ja acabarem la sessió. És una petita reflexió final. Estava pensant que hem començat la taula rodona dient això, que hi haurien moltes preguntes i tal. Al final sempre passa el mateix, i a més en un espai relativament breu com aquest, doncs que sempre acabem amb més preguntes o fins i tot que les que teníem a l'inici. Aleshores, jo pensava, davant de la tessitura d'informar sobre salut mental i ja no diguem sobre la problemàtica del suïcidi, jo crec que l'interessant és fer-se les preguntes. És a dir, una altra cosa és que tinguis la resposta adequada per cada situació, però fer-se les preguntes és molt important. I aleshores, en aquest sentit, una jornada com aquesta a mi em dona l'esperança que un col·lectiu, com he dit abans, tan important com el vostre, es faci preguntes sobre un tema que és fonamental. Aleshores, abans de publicar una informació, jo penso que val la pena fer-se totes aquestes preguntes. I sobretot dues, o una, que seria una pregunta doble. Què vull jo amb aquesta informació? Informar bé o tenir moltes visites? Perquè si el que volem és fer una notícia sensacionalista, aleshores el que hem de fer és fer el que feia Goethe amb el Werther, posar-li molta tela en allà. Si el que volem fer és informar bé, doncs fem-nos totes aquestes preguntes i segurament ficarem la pota moltes vegades, però moltes altres ho farem bé. I l'última qüestió és, abans també des del públic s'ha comentat d'un informe, les recomanacions del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, que està molt bé, la veritat és que estan molt ben fetes i val la pena de consultar-les. I després, si em permeteu una mínima propaganda, jo formo part també de l'Observatori dels Drets de la Infància, que és un òrgan assessor del Departament de Drets Socials, que el formen moltes entitats d'infància i adolescència. I vam crear un grup de treball de salut mental on vam publicar un petit decàleg que es diu Informe amb cura sobre la salut mental infantil i juvenil, que també el podeu trobar fàcilment per internet, i que veureu que en forma de decàleg donem algunes recomanacions més específiques per l'àmbit d'infància i adolescència. Per tant, diríem, informació sobre com informar bé n'hi ha, i basta que ens fem les preguntes i que busquem les respostes. Moltíssimes gràcies a tots els ponents, als assistents, Fila Zero, organitzadors, i donem per finalitzat l'acte.